Ahir dilluns va haver una sessió extraordinària del ple municipal d'Ulldecona. Va ser pràcticament monogràfica i es van aprovar els comptes anuals de la societat privada Ulldecona Activa SLU, amb un dèficit de 220.000 euros generat bàsicament per les obres del pavelló d'esports i l'ampliació del polígon Vall de Pins. Van ser aprovats per quasi la totalitat dels grups municipals i amb l'abstenció del Partit Popular. Tothom va coincidir en que gràcies a aquesta societat municipal s'han pogut agilitzar obres i projectes que d'una altra manera encara estarien encallats. Eh, I dir que, simplement abundar una mica el que deia Lluc, ara al final que la societat entenem que ha estat un bon instrument de gestió i per eh, administrativament i, i, econòmicament per fer potser una sèrie de coses que l'Ajuntament s'hagués vist més, eh, més lligat a l'hora de fer-ho, no? i de fet aquestes este, pèrdues, per dir-ho així, d'estany, ja ho hem explicat tal, són transitòries, tenint en compte que han vingut motivades per l'obra del pavelló i del polígon, que continuen i per tant enguany els resultats en aquest sentit seran diferents i a més en més d'una cosa ja havíem dit que la societat de beneficis eh, està a ser punt a tindre, no? si pot ser, per no pagar impostos. Per tant, de moment l'experiència entenem que és bona. Evidentment, nosaltres també valorem i molt la, la gestió, en aquest cas, de, del gerent, que és qui majoritàriament, per no dir el tot, se n'encarrega de, de totes les actuacions a nivell de la societat i, per tant, eh, ja ho hem dit, també ho aprovem i esperem que continuarà en la mateixa línia d'eficàcia que ha tingut i ha sigut estes ara. També es va provar que la societat arrangés diversos camins del terme municipal. En la sessió de control es va aprovar dos mocions presentades per l'alcaldia, una per tal d'adherir-se a la xarxa d'alcaldes per la Pau i una altra en favor de declarar la festa de Sant Joan com la festa nacional dels països catalans.